Molt bona vesprada a tots i a totes. Benvinguts al plenari ordinari del mes de gener de 2019. Com és normal, anem a guardar un minut de silenci en memòria de totes aquelles persones que han sigut víctimes de violència de gènere. Moltes gràcies. Bueno, seguint l'ordre del dia, alguna cosa respecte a l'acte anterior? La donem per aprovada? Senyors regidors i regidores? Vale, moltes gràcies. Senyora secretària, la donem per aprovada. Passem al segon punt, que és el control de l'actuació dels òrgans de govern, d'aquells d'alcaldia número 2845 fins al 2064. I continuarem també en les actes de Junta de Govern de la 48 a la número 2 del present any. Senyor Andrés, vol que li doni un poc de temps i que... No? Bona nit, gràcies senyor alcalde, disculpen el retras. En primer lloc, voldria que ens informara el regidor de Memòria Històrica, Memòria Histèrica, en què se va basar, estem parlant de la sessió d'acta de la Junta de Govern Local 50/2018, en el punt 2.3, reserva, parcel·la, construcció, panteó, al cementeri municipal per a l'homenatge de la memòria històrica. Com no donen contingut de la proposta, ens agradaria que ens explicara així, públicament, de què es tracta fer un panteó a la memòria històrica. Jo ja no sé ja què més volen inventar respecte a això. M'agradaria saber, i una vegada ens expliquen, pues, ens agradaria continuar les preguntes a lo que vostè ens explique, ja que no tenim contingut, no podem formular la pregunta degudament. Quan tinguem el contingut, pues, farem les preguntes oportunes. En relació a la sessió número 49/2018, en el punt 1.3, sobre la contractació, gestió, explotació i manteniment integral del servei públic de la piscina coberta, el pagament del tercer quadrimestre, jo m'agradaria fer-li una pregunta al regidor, no sé si és el senyor Mateos, l'encarregat de la piscina coberta, el senyor Melero o el senyor Mateos? Senyor Mateo, no? Felipe? Pues ens agradaria saber quan van a prestar un poc d'atenció a les condicions en les que es troba la piscina coberta i les instal·lacions. És que ho hem dit en diverses ocasions durant la legislatura i resulta que acabant la legislatura, que cara a eleccions, vostès haurien d'estar més pendents d'aquestes coses, pues, se donen compte que ni a principi de legislatura, ni a meitat de legislatura, ni a final de la legislatura, les instal·lacions estan en condicions ni estan donant el servei perquè els veïns estan pagant. Vull dir, vostès se fan càrrec de que estem pagant uns diners, subvencionant uns diners a aquesta piscina, estan explotant en forma de gestió privada un servei per al poble i no estan donant els servicis ni estan mantenint les instal·lacions en condicions dignes, ni calefacció, ni àvia, ni instal·lacions, ni maquinària, ni vestuaris,
res. Entonces, m'agradaria saber si ara que se va a pagar el quart quadrimestre pensen vostès fer algo al respecte, ja acabant la legislatura. I la pregunta que voldria fer sobre la sessió 48/2018 de l'acta junta de govern local en el punt 2.6 és una pregunta general a tot l'equip de govern. I és, si no pensen vostès que en l'hora, no diguem que estiguem en desacord de construir un skate park al Polideportiu Municipal, però no pensen vostès que marcant prioritats per a aquest poble haurà sigut de més utilitat gastar-se aquests diners en asfaltar o habilitar zones per aparcar cotxes en el poble, que tenim un dèficit de llocs d'aparcament impressionants en l'hora de gastar-se 80 i pico mil euros o 90 mil euros en la construcció d'un skatepark? És una pregunta que llança que segurament me la podrà contestar el senyor alcalde. Gràcies. Bueno, respecte a l'skatepark, com bé vos està dient, s'ha passat per plenari i se va dir el motiu, el per què se va fer l'skatepark. Sí que és de veres que és una demanda de la ciutadania també, però molt més juntament amb nosaltres, perquè el que ve és d'un procés de participació en el que es va fer en tots els col·legis, i tots els alumnes, i després d'una sèrie de prioritats, la número 1 va ser que volien un skatepark i aquest equip de govern està en compromís amb totes aquelles persones que participen en els processos de participació i més en la joventut i en els xiquets del nostre poble. Respecte a el que és l'asfaltat, li adelante que en breu, al voltant de d'ací un parell de setmanes, anem a invertir 42.000 euros asfaltant una sèrie de carrers d'ací del poble, igual que altres tants que hem asfaltat durant aquests 4 anys. I un munt de coses més respecte al tema del pàrquing. Li diré que en Silla n'hi ha més places de pàrquing ara que quan entrarem, més places. Vostè n'ha vist llevar a lo millor del carrer de Sant Rafael i per això ja és el que vostè està dient, però se n'han creat en molts llocs més. Per tant, el que li conteste sobre el tema de l'skatepark és una voluntat política, com és normal, però bé, naix d'una consulta popular, d'un procés de participació a el que són nostres xiquets i xiquetes de Silla. Senyor Valentín, li contesta vostè al senyor. Sí, senyor alcalde. Y le agradezco la pregunta, señor Andrés, porque evidentemente este es un aspecto que todos aquellos que pensamos que este país tiene una asignatura pendiente con aquellos que lucharon y defendieron la democracia, con el homenaje que se merecen en los cementerios en cada uno de nuestros municipios. Y yo creo que en este caso, pues el pueblo de Silla no es menos con respecto a todas aquellas personas que, por desgracia, muchos de ellos siguen existiendo y no están muy lejos de aquí. Algunos se encuentran en las fosas de Paterna, donde nos podemos encontrar más de 2.300 fusilados. Simplemente creo que hay que hacer un reconocimiento a la labor que, en este caso, Esquerra Unida en la Diputación de Valencia está haciendo de exhumación y de poder recuperar los cadáveres y que las familias puedan velar, bien religiosamente o bien sin ningún tipo de acto religioso, pero que puedan conocer dónde están el paradero de sus familiares. Simplemente yo creo que es una obligación y seguimos caminando en esa dirección. Muchas gracias. Muchas gracias, señor García. Muchas gracias, señor alcalde. Señor Vicente, sobre lo de la piscina cubierta. Sí, seguís, señor. A ver si usted me contesta mejor que el señor Valentín, que no me ha contestado a la pregunta, pero bueno. No entrem en debat, per favor, crec que ha quedat meridament contestada la pregunta. Qui vol ho entén i qui no vol ho entén. Senyor Regidor, contesta bé la de piscina. Senyor Vicent, sobre el que has comentat del segon trimestre i el trimestre són la liquidació de gas i llum i és la subvenció que es paga en la resta i això. Segurament la senyora interventora li comentarà un poc el que hem comentat en diverses sessions de ple que li hem comentat. Bé, jo més que tot volia comentar-li el que m'ha comentat sobre la que no té, que la piscina pareix ser que a lo que vostè diu és que no està tot, que no funciona res, o no sé, és a dir,
Vale, yo les comento, el último problema que ha habido ha sido lo de la obra de las duchas, que ha habido un problema que se había estropeado y se ha subsanado y se ha tornado a estropear y se ha tornado a subsanar y estem damunt. Sí que es de ver que tenemos el día 6 una reunión en la empresa para dejar todo ya, todo asentado lo que realmente toca. Señor Felipe, 4 años de legislatura. Yo he sido usuario de la piscina coberta. Vale, señor Andrés, 4 años de funcionar en la climatización. 4 años en señor Andrés, señor Andrés, señor Andrés, em pense que avui li tindré que advertir moltes vegades. Està preguntant i li estan contestant. Si li pareix bé, bé, i si no li pareix bé, pues és el que n'hi ha. A veure, alguna... tenia que respondre alguna pregunta més al senyor Andrés? Estan totes? Senyor Fuster? Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Bona nit. Bé, vaig a fer les preguntes, pareix que potser que se repeteixi un poc, però més concret. En l'acte 48, en el punt 2.6, es parla de l'escape park i veig que l'oferta al final és de la més ventajosa, la que s'ha adjudicat, és de 63.000 euros, IVA inclòs. Sé que estava en el seu moment ofertat en 85.000 i la pregunta és, els 22.000 euros que s'obren, què se va fer en ells, en què se va aprofitar, ja que en el pressupost estaven els 85.000. Després, respecte a lo del cementeri, tan sols una pregunta molt clara és que diu en el punt 2.1 que l'objecte de la llei és reconèixer i ampliar drets a favor de qui patiren persecució o violència per raons polítiques, ideològiques o de creença religiosa durant la guerra i després en la dictadura. Entonces, si va ser per a tots, per tot el que diu així, és l'únic. No, perquè no contesté. Bé, després en els decrets, en el decret 1863 és sobre el subministre de 2 estufes per a la caseta metàl·lica del poliesportiu. Que ens explicaren quina caseta metàl·lica és, quin lloc del poliesportiu són aquestes 2 estufes que valen 1.800 euros. Després, sí, ha vist que hi ha molts decrets en els que es tenen que nomenar a veïns del poble i apareixen les sigles, no apareix el nom, m'imagino que per protecció de dades, però en altres sí que apareix. I perquè en un sí i en altres no. En les multes sí que ens apareix el nom, però en les ajudes no. Entonces, per què en un sí i en altres no? I després, en el 1902, el decret 1902, en una modificació de crèdits, en una modificació de 34.000 euros per a la llum de la piscina coberta. Entonces, aquesta modificació que és perquè ha augmentat el consum de la llum de la piscina, no estava previst, perquè jo sé que en el contracte quan se va fer en el seu moment i va llegir, se ficava el que s'anava a consumir, en això s'estimava l'ajuda i s'estimava tot. I així veig una modificació de crèdit de 34.000 euros per a la llum de la piscina coberta, en el 1902. Que es trau de la piscina d'estiu. La piscina d'estiu es passa a la piscina coberta, perquè ens expliquen el punt este. I després, una pregunta sobre el 1976, que és les targetes de regal del gallet de 50 euros, que eren 60 unitats, i veig que al final sols se n'han donat 31 targetes. Això significa que sols s'han apuntat 31 persones a lo del gallet? Veure els diners que estem gastant, l'èxit que té, que tan sols s'han pogut donar 31 targetes. Gràcies. Així no li dona temps al regidor que faci les consultes pertinents. Respecte a les nomenclatures o les abreviacions que vos estava comentant, efectivament, des de fa uns mesos cap a sí, per tema de protecció de dades, estem llevant inclús el que són els noms, estem deixant el DNI. M'està comentant la secretària que hi ha departaments que encara no ho duen al dia, però acabarem duent-ho com estan fent-se ara, d'acord? És només un tema de condicionament. Després, el tema de les estufes estan ficades en la caseta metàl·lica que n'hi ha entre el pavelló de bàsquet i el camp de futbol.
Són dos casetes metàl·liques, que una caseta metàl·lica que antes només estava ocupada per trastos, se va cedir a una associació i entonces pues, és una caseta que és de l'Ajuntament i la va condicionat pues, per a que tinguin un poc de calor, no? Perquè imagineu vostè que és metàl·lica el fred que fa allí dins quan cau la vesprada, ni més ni menys. Després, ara li comentarà el senyor Valentín el que vostè estava dient sobre si espera uns o espera altres també. Creo que usted ha leído la propuesta que hemos hecho, ¿no? Por tanto, es que reafirmarme en lo que he firmado, yo creo que es un poco redundante, ¿no? Señor Melero, la modificación de crédito sobre el tema del skate. Sí, no, no es una modificación de crédito, es una baixa que fa la empresa. I com són diners de la Diputació de València, o via el SOM o via la inversió financerament sostenibles, el que hi ha que fer ara és demanar-li a la Diputació de València si ens deixa gastar aquests 22.000 euros. Per tant, farem la demanda. N'hi ha programes que ho permeten, n'hi ha programes que no ho permeten, i en tot cas pues, esperar la resposta de la Diputació. Quan vinga, pues, ja pensarem què faran ells, ojalà hi vinguin. Però de moment deixa la situació. Sí que és de veres que és una llàstima que moltes vegades pues, en coses com aquestes pues, la Diputació se queda el que sobra quan fan una baixa. Però bueno, n'hi ha altres vegades que ho hem demanat i ens ho han donat. El que sí que ens obliguen, en tot cas, és que si ens diuen que sí, té que ser en l'àmbit del projecte. És a dir, molt complicat que això 22.000 euros tu ara puguis emportar-te-los per asfalt, per exemple, per carrers. Segurament t'obligaran a fer alguna cosa en l'àmbit del projecte. O millores del mateix projecte, o enxardinament del projecte, o el que siga, però en el seu àmbit. Senyora interventora, per favor, la transferència de crèdit d'una piscina a l'altra en el tema d'energia. És un tema de generació de crèdits per injectar crèdit en la partida on s'han de computar els gastos de luz i gas de la piscina coberta, que una vez liquidados a la empresa esos gastos. Esos gastos se liquidan y cuando se ingresan, en este caso por compensación con la subvención que nosotros le damos, se genera el crédito para poder contabilizar esas facturas y pagarlas. Pero entonces no es que ha subido más la factura. No es que ha subido más la factura anual de... No, no, es que esas facturas, durante el ejercicio 2017-18 no se dotó inicialmente el presupuesto, porque en principio esas facturas se tienen que pagar por la empresa y como consecuencia de unas circunstancias que se van a intentar subsanar, pues nosotros seguimos pagando esas facturas y luego se las liquidamos. Muchas gracias. Señor Mestre, el tema del gallet. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies per la pregunta, senyor Fuster. A veure, vostè constata que el sorteig de les targetes regals del gallet hi havia 60 targetes que se sortejaven i que se n'han entregat 31. Això és correcte. Vostè d'ahir pregunta si és que s'han enregistrat sols 31 persones i no té res que veure una cosa amb l'altra. Perquè qui entrava en el sorteig no era qui se registrava, sinó qui iniciava un intercanvi. Val? Fins al 16 de desembre, és a dir, després del 16 de desembre han pogut haver més intercanvis, però ja estaven fora del termini per entrar en el sorteig. L'objectiu del sorteig era donar una empenta inicial al projecte. No? D'ahí el que vostè vulgui deduir, si té èxit o no té èxit, això és molt relatiu i molt subjectiu. Jo li confesso que en la meva, diguem, ingenuïtat d'activista polític, jo m'imaginava que anàvem a entrar ahí tots i que anàvem a haver milers d'intercanvis. Però després tu parles amb els tècnics i amb la gent que està acostumbrada a treballar en aquestes coses i consideren que no, que l'èxit ha sigut molt gran. Hi havia qui pensava que ahir probablement no anava a entrar pràcticament ningú. La cosa ha arrencat, va tirant i el que tot el món entén és que és una innovació molt, molt, molt important que obri nous espais de possibilitats per a futur, de fortaleixer la convivència en el poble i que això no és plausible que esclate de la nit al matí. Això n'hi ha que treballar-ho poquet a poquet. I després també l'èxit, jo penso que se xifra també en termes de quin potencial de creixement té això a nivell territorial. Precisament este divendres vam tindre una reunió a l'Ajuntament d'ací de Silla perquè va vindre una delegació tècnica de l'Ajuntament de València que estan interessats en de veure d'implementar, és a dir, d'ampliar la xarxa del gallet en la ciutat de València.
ni més ni menys. No? És a dir, el potencial de creixement que pot tindre això és molt gran, és molt interessant, i penso que tots tindrem que estar d'acord en que això n'hi ha que anar treballant poquet a poquet. N'hi ha que tindre en compte que la implementació en si ja tenia el caràcter, i té el caràcter de projecte pilot, perquè inicialment, no sé si en recorda vostè, que se va conformar un grup promotor de diversos municipis de la província i en relació amb Diputació intentar provincialitzar-ho. Vostè això se'n recorda. Se va llançar com a projecte pilot a Cincilla i la veritat és que en aquest sentit ha sigut un èxit perquè hem vist com funciona, hem vist moltes possibilitats de millora i el següent pas per a, diguem, incrementar el nivell de qualitat de la web pues ja s'està dissenyant. Així que això és, amb totes les innovacions profundes, això no és un llamp que esclata de la nit al matí, poquet a poquet. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. També, senyor alcalde. Sí, sí. Hi ha hagut una pregunta també que ha fet el senyor Fuster sobre... Ah, la contesta vostè. Senyor Navarro. Sí, bona nit. Podríem haver tingut en la primera part de... sobre l'acte de la sessió, però preferim fer-li la pregunta ara que vostè tracte d'explicar-nos als veïns i quin és el protocol que hem d'usar quan s'agarra un gos abandonat. I li explique per què no ha sigut un cas, ni dos ni tres, sinó a partir d'una denúncia i de més en redes, pues, han aparegut més casos. La pregunta és, nosaltres signàvem en el plenari passat, que ja continuàvem en el plenari anterior, un acord de la mancomunitat per a una protectora i tal. Establíem una sèrie de preus, si venia en dia festiu, la tardança, en dies normals. La sorpresa d'alguns veïns és que quan agafen ese gos abandonat, lògicament el porten a la policia local i allí li passen el rastrell a veure si troben el xip o no xip per agafar-se en el propietari, però si no, la resposta no és cridem a la protectora i se queda aquí l'animal fins vinga la protectora, sinó la resposta és se l'emporta vostè a sa casa i ja anirà la protectora allí. Com ha passat més d'una vegada, el que sí volien saber és quin és el protocol que té que fer un veí del poble per a que quan tinga se trobe un gos abandonat, que sepa què té que fer, perquè en l'Ajuntament de València la repleguen i no tenen cap problema, que és el que anaren, però així en el poble pareix que no. Entonces, almenys que s'ho tinga clar. I ja està. Després, en quant a decrets, fa quatre dies, bueno, fa uns mesos, s'inaugurava l'Espai Jove i apareix una adjudicació per a ampliar una porta. La pregunta és si és sobrevinguda, si és que no estava prevista, i què ha passat perquè en el projecte inicial no estiguera l'amplària d'aquesta porta i ara tinguem que gastar-nos uns 2.000 euros. L'altre és, si podien dir-nos, és el decret 1969. En el decret de 2009, però no equivocar-nos, 2009, que apareix una quantitat de transferències de crèdits i demés, s'amplia la partida de festes en 22.500 euros. Si podrien dir-nos, ja que ha acabat l'any, quants diners s'han gastat en festes durant l'any 2018. I n'hi ha una partida en el mateix decret que diu òrgans de govern indemnit, no sé si era indemnitzacions, 14.000 euros, la pregunta és això de què és, si està rodejat. És el de... posa òrgans de govern indemnització. Ah, el nom. Ah, indemnització nostra, indemnització, va, vale. Ah, assistència, no indemnitzacions. És que després sí que n'hi ha una altra que posa aportacions i demés. Vale, ah, vale, vale. Vale, no, m'ha cridat l'atenció, però això preguntava. Nosaltres que tenim una sèrie de dudes i que no entendemos qual és el funcionament de legalitat en aquest ajuntament. És en relació amb el decreto 1976 del resultat del sorteo de lançament de la xarxa d'intercanvi comunitari, el Gallet. El passat 20 de novembre preguntàvamos en este plenari o denunciàvamos la il·legalitat, y volvemos a repetirlo, la ilegalidad de las bases de la convocatoria del sorteo. Ilegalidad. Cuando se debatía si era ilegal o no, se le preguntaba a la secretaria si el reglamento del Gallet permitía
que participaran en el mismo menores de 18 años? La respuesta fue no, porque lógicamente el reglamento del Gallet no está en vigor. Tal es así que nosotros hemos presentado un recurso de reposición a ese acuerdo plenario y la respuesta es que se nos da que de momento no cabe el recurso porque eso no está aprobado. Entonces, la pregunta es, si ustedes sabían el día 20 que eso no estaba aprobado, ¿cómo ustedes siguen haciéndose con ese sorteo con esas bases ilegales? Porque la respuesta nuestra, lógicamente, no se quedará aquí. Si para los vecinos cualquier ordenanza y cualquier apruebo plenario hay que cumplirlo, la pregunta es ¿por qué ustedes se lo votan? En base a eso, nosotros preguntábamos en la anterior Junta de Gobierno, el plenario anterior, denunciando ese hecho y, lógicamente, recurríamos al acuerdo de la Junta de Gobierno porque las bases del sorteo del Gallet se contemplaba la participación de menores de 18 años. Esa era la denuncia. Como ya viene siendo habitual últimamente, desgraciadamente, la respuesta es, si yo te pregunto por uvas, tú me contestas que no es la hora del té. Y entonces no se contesta a la denuncia, sino que se nos advierte que existe una ley europea, española y demás, que a nosotros nos parece perfecto, pero que eso no está contemplado en nuestro reglamento, que es el que está aprobado. Y, por lo tanto, nadie menor de 18 años puede participar en ese sorteo porque legalmente, según nuestro reglamento en vigor, no pueden participar. Por lo tanto, la pregunta es ¿por qué ustedes se votan su legalidad? La legalidad. Nos gustaría saber. ¿Y por qué, cuando se recurre, nos salen con este tipo de cosas extemporáneas? Eso sí, si no estamos de acuerdo, váyase usted al juzgado. Para los vecinos sí hemos de cumplir o han de cumplir o hemos de cumplir todos, lógicamente, con las ordenanzas. Y si un vecino se equivoca en el color del tendal que pone, se le obliga a retirarlo porque no es conforme al color previsto. Pero ustedes se lo pueden votar tranquilamente. Sobre el acta de la Junta de Gobierno de 14 de diciembre, es la número 48, se habla del pago sobre las excavaciones que se están haciendo en la torre, en el patio de la torre. Y aparece que una frase, la pregunta es, dice, la dirección facultativa de la obra, con tal fecha, autoriza tal importe. Como otras veces hemos visto que quien autoriza el pago de la obra es un funcionario de la casa o con otro nombre, otra nomenclatura, la pregunta es si aparte de la empresa que está ejecutando las obras, se ha contratado también a otra dirección de obras para controlar la excavación que se está haciendo la obra. Esa es la pregunta y nos gustaría saber para qué, si ya tenemos una empresa que hace la excavación y por qué directamente, el técnico correspondiente no lleva a cabo eso. Porque cuando se han contratado otras excavaciones, que nosotros recordemos, era la propia empresa con la que se contrataba para hacer la excavación la que reclamaba esa factura. Sobre el acta de la Junta de Gobierno número 1, de 7 de enero, aparece, es en el punto 2, en un decreto con el cual se dice que contrato servicios de ayuda a domicilio en el municipio de Silla, por el procedimiento abierto y demás. Hemos tratado de leerlo y no acabamos de entenderlo. Por eso la pregunta es, ¿van ustedes a privatizar o ya están privatizando con este decreto el servicio de ayuda a domicilio en el municipio de Silla, porque se valoran 50.000 euros más IVA? Esa es la pregunta, tal como aparece aquí. Si se está privatizando o no ese servicio, o qué es eso que se está contratando ahí. Y dejaremos las demás. Sí, ya está. Bueno, respecto a la privatización de la ayuda a domicilio, entiendo que es un servicio que da este ayuntamiento y yo creo que usted, si estuviera también en nuestro equipo de gobierno, también ayudaría a la gente más necesitada y a nuestra gente mayor. Si para usted privatizar es que vayamos a una empresa, que esa empresa haga el reparto de, primero que cocine y luego que haga el reparto pertinente por todas las viviendas, si eso para usted es privatizar, no, cocina, sí. No estamos hablando de eso, ¿eh? Estamos hablando de servicio de ayuda a domicilio. Sí, no estamos hablando de la comida. No. Vale. Servicio de ayuda a domicilio. Señora concejal. Vale. No,
Discúlpeme, yo creía que estábamos hablando de la comida y digo, ya, si nos ponemos en eso, yo no voy a ficar, no vas a ficarme a Feres Fesols tots días. Si no, yo tampoco. Pero está privatizado también, si lo quiere también denunciar, el menchar a casa, ¿eh? Ya se lo digo. Sí, pero eso nunca ha estado público. Este sí. Bueno, la respuesta sí o no, si lo han aprobado ustedes, que no saben lo que han aprobado, que tienen sí, que sí, hemos aprobado, lo que pasa es que queremos, es algo tan novedoso que queríamos saber exactamente en qué consiste. ¿A que no se pues sí que esa bien. Es la subvención que nos da la Generalitat y que, bueno, que hasta la fecha, poco sea como se nos ha delegado, todavía no se ha puesto en marcha, pero bueno, es el pliego que va a posibilitar la gestión de ese servicio que antes estaba en, bueno, que se está prestando por parte de la Generalitat, pero por parte de nosotros, nos ha delegado a nosotros. ¿Qué servicio? Pero no es nada que esté, es distinto del programa municipal de a ver, servicio. Aquí habla de 15 horas de peluquería, 15 de podología, fisioterapia, no sé qué. Aquí habla de esto, por eso la pregunta es… Son criterios de adjudicación. Lo que está comentando la señora interventora es que nosotros sí que tenemos criterios. Una ayuda a domicilio, es una parte, y usted lo sabe, tenemos una bolsa donde están empleados, una bolsa donde hay gente de silla que se ha presentado y está ayudando en los domicilios a atender a la gente mayor. Y ahora lo que está comentando la interventora es que había una parte, había otra parte que lo que era la Generalitat nos estaba ofreciendo por un valor de 50.000 euros y que ahora ha dicho, ya no lo hacemos nosotros, lo hacen ustedes. Y usted la pregunta que hace es, ¿van a continuar haciendo bolsa para contratar ustedes a gente para que atiendan esos 50.000 euros, a grosso modo? ¿O van ustedes a daros una empresa? Es lo que usted está preguntando. Que me explicaran esto y a partir de ahí, claro. Todavía no lo sabemos. Vale. Todavía no lo sabemos. Es decir, nos han dado unas competencias que eran supramunicipales en un primer momento, que era la ayuda a domicilio que lo hacía Consellería, y ahora nos han dicho, mire, usted los 50.000 euros que me gastaba, gásteselos usted y dé usted la ayuda. Pero por eso nos ha extrañado la pregunta, porque todavía no tenemos claro qué vamos a hacer. Si vamos a continuar con la bolsa, que tenemos una bolsa de gente que está para ayuda a domicilio y continuaremos con los 50.000, o bien una empresa privada, ya lo veremos en su día. Vale. Después… sí, continúo yo ya que tengo la palabra, continúo yo con el tema de del protocolo, ¿no? Del tema del bienestar animal. Hay protocolo, nunca había habido protocolo, hay protocolo, sí, hay protocolo. El protocolo que dice es lo siguiente, el protocolo lo que dice es que primero cuando usted ve un perro abandonado tiene que llamar a la policía, eso es lo que dice directamente. No dice que usted tiene que llevar el perro a la policía. Usted ve al perro, llama a la policía se acerca allí, le pasa el chip, si tiene chip llama al propietario como es normal, si está herido y no tiene propietario, llamamos al servicio de recogida y lo llevan al hospital Valencia Sur y le hacen la cura pertinente a coste cero porque también lo ponen en el convenio y si el perro no tiene chip, entonces llamamos al servicio y lo recoge y se lo lleva a sus instalaciones. Ese es el protocolo, no hay otro, es muy sencillo. Si usted dice que puntualmente a lo mejor ha ido una persona allí con un perro y el policía que ha estado le ha dicho, oye, esto no es lugar para dejar a un perro, por lo tanto ahora llamo al servicio y cuando pueda venir que venga. Y en ese momento, según lo que yo he entendido, no ha podido ir, eso es algo puntual, no es genérico, señor Navarro. Yo no sé quién se lo habrá dicho usted o cuántas veces habrá pasado, pero lo normal es que cuando alguien hay un perro abandonado por la calle, llama a la policía hace el protocolo y van allí, lo recogen y se lo llevan a las instalaciones. Puntualmente, a lo mejor, por un pico de faena, esa empresa, que es la que recoge el animal, no puede ir. Puede ser también. No estamos hablando de la faena, estamos hablando de un vecino del pueblo, recoge un perro abandonado, no hace falta que llame a la policía porque lo ha recogido, si ya lo tiene recogido. Pues lo lleva a la policía le falta que se desplace, ya lo hace el vecino, y lo lleva allí y es cuando se le responde que lleva a tu casa, que ya acudirá. No, no debería ser así. No debería ser así. Ya le digo yo que la próxima vez, y lo digo aquí enfrente de todos los vecinos y vecinas de silla que nos están viendo, lo que tiene que hacer es llamar a la policía, no recoge el animal y llevarlo a las instalaciones. Lo digo porque, lo voy a decir porque voy a aprovechar la palabra, porque hay mucha pillería. Resulta que esta es la población pionera en la que tenemos un servicio. Esta es una población pionera donde tenemos un servicio que es lo máximo que puede haber en cuanto a bienestar animal y la recogida de animales heridos, en la que luego se desplazan y lo llevan al Hospital Valencia Sur, que tenemos un convenio, y como esto se ha corrido la voz, lo que hace la gente es que, en lugar de decir, aquí hay un gatito atropellado en la calle de Silla, lo que hacen es el gato, se lo llevan de Alcácer, lo llevan de otro pueblo, se lo llevan a la policía y dice, este gato estaba en la carrera del Toll y me la ha trobat ferit.
Entonces, ante la pillería, lo que queremos nosotros es que llamen desde el punto donde se ha visto el gato o el perro abandonado o herido. Es lo que yo comento. Vale, contestado eso, le paso la palabra al señor Iván Cuenca sobre el tema de Festes. Iván. Señora Josefina. Moltes gràcies, senyor alcalde. Que tinga constància, senyor Antonio, se'n varen passar en el tema del 9 d'octubre les carpes. Va ser una barbaritat de gent la que s'ha apuntat, tingueren que contratar més carpes i entonces, això és el que tinc jo constància que s'han passat, però encara no tenim liquidat el pressupost, exactament no sé dir-li la quantitat, però jo calcule que són les carpes. El Gallet, senyor mestre. Gràcies, senyor alcalde. Senyor Navarro, jo lamento que vostè estiga sempre en campanya perpètua i utilitzi sempre la distorsió, com vostè la utilitza, per intentar pintar-nos de lletges de més perquè vostè pensa que així queda vostè més guapo. La veritat és que per molt que intenti vostè pintar-me a nosaltres de lleig, si és fals, jo trobo que vostè s'equivoca, no queda vostè més guapo, queda en ridícul. Li ho vaig explicar en tranquil·litat. Vostè en primer lloc comença dient que el sorteig del gallet és il·legal, el qual me pareix un despreci tremendo a la feina tècnica del personal jurídic de l'Ajuntament. Les bases. La base del sorteig. El sorteig té, per favor, no m'interrompis que a vostè quan parli, si no li importa. Podria començar per apagar el micro, senyor Navarro. Efectivament. Perquè si no, potser vostè fa un comentari i si té el micro apagat, potser no molesta. El sorteig té una base. Puedo decir les bases, pero es un documento, ¿vale? La base o les bases del sorteo, o puedo decir que son les bases porque ni a mes de un artículo en esa base. Puedo decirlo con buiga, pero es una. Y las bases del sorteo son una cosa y el reglamento de funcionamiento del gallet es una otra cosa que no tiene absolutamente res que ver. Vostè això ho entén perfectamente, porque ho entén perfectamente. Pero está intentando hacer entender al veïnat que tienen relación y no tienen ninguna relación. Que el reglament de funcionament del gallet permeta o no permeta participar als majors de 14 anys o als menors de 18 anys, que ara aclariré això, no té res a veure en les bases del gallet que les podies haver estipulat que sols poden accedir els majors de 30 o sols des de fora de silla, per dir alguna cosa. En les bases pots articular el que tu consideres correcte per a fer aquesta promoció i no té res a veure en el reglament. Però vostè intenta, més clar, per a fer ruïdo i alçar pols. Les bases del sorteig no són il·legals. Dir això és un insult del treball jurídic dels tècnics de la casa. Se varen treballar jurídicament i se varen aprovar per Junta de Govern. Què estipula aquestes bases del gallet? Perdó, les bases del sorteig promocional del gallet. Estipula que si algun major de 14 anys té que arreplegar el premi perquè eventualment li haguera tocat, ha de fer-ho en presència dels seus pares. Això és una clàusula que està en les bases del sorteig. Per tant, les bases de sorteig estan garantint el control parental. Però vostè això no ho compta, ho ignora, a més de confondre-ho en el reglament del gallet. I ara passa a lo del reglament, perquè això també n'ha que aclarir-ho. El reglament se va dur a si a modificació el dia després que entra en funcionament la plataforma. Per què? Perquè el reglament que se va aprovar fa un any, i això jo els ho vaig comentar a vostès en comissió informativa, va ser un error. Va ser un error. I l'error era posar que sols podien participar els majors de 18 anys. I va ser un error, tal com jo ho vaig comentar a vostès, perquè en aquell moment ens vam estar plantejant si majors de 16 o majors de 14, això era el dubte. I no entenc per què en l'últim moment vaig ser majors de 18. No sé com se traspapela això i ho confessi així. De vegades se fan errors, els humans som així, de vegades ens equivoquem. Per tant, en el moment de revisar això, ens anem en compte del problema. Clar, quan tu te planteixes 16 o 14 és perquè vam estar fent tota la reflexió jurídica de com estipulava la llei europea això i la llei espanyola. I en ningú moment la llei espanyola t'obliga a que sols puguen utilitzar aquestes plataformes els majors de 18 anys. No és així. La legislació espanyola, diguem, avalada per la legislació europea, permet que els majors de 14 anys puguen utilitzar-ho. Per tant, si nosaltres aplicarem des del primer moment que funciona el gallet el reglament que està en vigor en eixa errata, nosaltres estaríem anant en contra de la legislació vigent. Estaríem restringint la possibilitat d'ús de la plataforma web a tots els nostres ciutadans i ciutadanes majors de 14 anys. En contra
de la ley, de la llei. I la llei, com vostè sap, per jerarquia jurídica, està per damunt d'una ordenança municipal. Aleshores, si jo en una ordenança municipal estipule algo que és més restrictiu i que va contra llei, sap què agrafa vostè? Agrafa el mateix que està fent ara, però més raó, perquè ara no la té. Però de l'altra forma l'haguera tingut i m'haguera dit, escolté, vostè està restringint el dret de participació de majors de 14 anys i vostè haguera tingut raó. I si vostè m'haguera dut a xuir això, haguera guanyat. Això, si vostè s'ho dut a xuir, va perdre-ho, com ha perdut el de l'article 6 del reglament de participació, que també l'ha perdut. Si ho torna a dur a això de xuir, ho perdrà. De l'altra forma l'haguera guanyat. Per què? Perquè la llei permet als majors de 14 anys inscriure's en aquest tipus de plataformes. I com vostè comprendrà, jo antes incomplís el meu reglament que així té una rata que anar contra la llei. Això ho entén qualsevol. I no hi ha res més que dir. Ara vostè fa el ruïdo que tinga que fer, com sempre, però la veritat és la que és. Moltes gràcies. De cara als veïns, que també s'informaran, con el reglament, senyora secretària, però si vostè vol debat, que conteste, és una qüestió de legalitat. Per una qüestió de forma, senyor alcalde. Vull escoltar per on va la pregunta que va fer el senyor Navarro. Si no cap dins del debat, jo sóc majoret per dir-li que no cap. Per favor, deixa el senyor Navarro que acabi. Si no cap dins del debat, jo tindré de rèplica, evidentment. Bueno. Considere, no? Senyor Navarro, què volia dir al respecte? No sí. Entrem en debat, no, sinó no, tema jurídic. És simplement per això, és una vale. Qüestió de legalitat. És de plenari i, per tant, si vostè vol, nosaltres li preguntem a la secretària i si pot contestar-nos. En este moment està aprovat un reglament de funcionament. La pregunta és, senyora secretària, si pot contestar-nos, si un menor de 18 anys pot participar en la plataforma del Gallet con el reglament que tenim aprovat en este plenari. Si és així, pues sí, y si es no, entonces no puedo participar en ningún sorteo. La cuestión que usted plantea ya ha sido contestada en el informe de la vicesecretaria. Le dice, yo creo que ahí está. En el informe ya viene a decir que, de acuerdo con nuestro reglamento, hay una ley por encima que sí que lo permite, está modificándose, tramitándose en estos momentos ese reglamento, por lo tanto, ella, de hecho, el recurso que interpuso usted lo desestima en base al argumento de que la ley sí que lo permite. La cosa es que la ley permite muchas cosas, otra cosa señor es que Navarro, le ha contestado a la señora secretaria, ¿vale? Yo creo que todos nos hemos enterado. Sí. Usted tiene también los cauces legales para poder hacer lo que usted crea conveniente. Vale, muchas gracias. Señor Serafín, perdone, falta el señor Melero. Sí, respecte de les excavacions, una ampliació de les excavacions, però és la mateixa empresa i la mateixa direcció facultativa i la mateixa persona. És a dir, el que sabia és el número de dies que se va fer l'excavació. I això se va fer perquè se va trobar una part que se considerava interessant per part dels arqueòlegs, i així ho van comunicar, que és el fosso, la barbacana que envoltava a la torre i que se pot veure a la banda de la Casa de la Palma i així en la banda esta més propera al carrer del Castell. Avui s'han acabat ja les obres d'excavació, però era la mateixa excavació. Moltes gràcies, senyor regidor. Sí, senyor. No hi ha altra contratació, sinó que és factura de l'excavació. No hi ha nadie que esté... Queda tu contestar, senyor Navarro. Moltes gràcies, senyor Navarro. Senyor Serafín Simeón. Gràcies, senyor alcalde. Bé, jo em he preguntat sols, després de totes les preguntes que s'han fet, és en base a les adjudicacions de dos lotes de la Fira de Sant Sebastià de les Casetes. Me resulta un poc curiós que m'agradaria que m'ho explicaren, perquè no ho veig molt clar això. El primer lot s'adjudica, n'hi ha dues empreses que pugen per l'adjudicació, se ho queda la més econòmica, les dues presenten les mateixes ofertes, la més econòmica guanya. En el segon lot n'hi ha una empresa que se presenta soles, con lo cual se queda adjudicada. Y en la Junta de Govern del 11 de gener, esta empresa presenta una renuncia, en el punt 3.3.2. Automàticament, en el punt següent, en el 3.3,
en el 3.3, se contrata per urgència una altra empresa pel valor màxim que en el seu moment l'Ajuntament havia adjudicat. La meva pregunta és si aquesta empresa nova que s'ha presentat té alguna cosa a veure amb l'anterior que ha renunciat, perquè l'any passat les casetes eren d'una manera, ara són les mateixes, i resulta molt curiós perquè els mateixos treballadors, les mateixes casetes, l'amo d'aquesta empresa renuncia en 480 euros i ara l'Ajuntament tinga que contratar el mateix servici en un altre nom, jo suposo que serà algun familiar o algú, per 520 euros. Entonces, m'agradaria que m'explicaren un poquet. Ho han mirat, és legal, perquè bueno, han preguntat este matí, no n'hi ha depòsit ni fiança, entonces no li podem incautar res, però no ho veig molt lògic i molt normal que a la mateixa empresa que no ha volgut els 480 euros tinga que contratar-la per 520 i no buscar una altra empresa que faci el servici. Bueno, el nom de l'empresa no és la mateixa, però el servici, els treballadors són els mateixos. Va contestar vostè, senyor regidor, contesto jo. Sí, no, sí, és que ho ha contestat. És que la pregunta que vostè estava fent-se és la mateixa que ens farem aquell senyor i jo, la secretària. Ho ha contat perfectament, el senyor Serafín. Hi ha dos lots, un lot s'adjudica, l'altre lot s'adjudica i a tall de començar la fira, l'empresa adjudicatària, que va ser la que muntava l'any passat la fira, que queda guanyadora de tot, perquè l'any passat no se feien lots, en la nova llei de contractes els serveis jurídics consideraren que n'hi havia que fer lots, i així no se feu. La sorpresa és que renuncia i per matèria d'urgència, com no podia ser d'altra manera, pues busquem totes les possibilitats que n'hi ha i trobem una empresa que en aquest cas no recorda ni quin nom és per a contratar-la. Aparentment no són els mateixos, és una altra empresa. Si no, bueno, no sé, no tindria molt de sentit que renunciar i contratar a la mateixa empresa. Nosaltres contratarem a una altra empresa. I ja està, ho ha explicat vostè perfectament. Sí, però a més, la nova llei de contractes, el que te deixa fer és lot, és lots. No, però no, deixem. Jo ho he consultat i és legal. Sí, ja, però no, això li ho dic, no, però com està riguent-se, com si n'hi hagués algun dubte o xerrant un poquet, realment... Realment, fins a l'any passat, com els contractes no es deixaven dividir, la mateixa empresa agarrava els dos lots que ara s'han fet. Ara el que diu la llei és que tens que donar eixida per a les empreses xicotetes i se fan en lots, d'acord? Se trauen dos. Quina és la sorpresa? És que quan arriba una empresa, se presenta els lots, li dones este i diu, pues, això no m'interessa, no el vull. Entonces ens quedem el cul a l'aire i és quan li dic a la secretària, escolta, estos tios no podem, per lo menos, penalitzar-los. No, en les bases no està. I pues a partir d'ara, que és el que estava parlant amb ella, a partir d'ara n'hi haurà que veure jurídicament si alguna vegada un tio mos deixa, una empresa mos deixa tirats, si podem fer-li alguna cosa, perquè som molt bonico. Jo me'n vaig a pels dos lots. Com me'n toca uno, i si no m'interessa, me'n vaig. M'explica el que vull dir-li? Ja, però el tema està en que això és nou d'enguany per a nova llei de contractes i que ens ensenyarem a poc a poc de tota aquesta sèrie de palos, perquè la pròxima vegada, ja li dic, si en el plec se pot ficar algun tipus de penalització per deixar-nos tirats, s'embargarem més diners. Sí, però el premi és contratar el cosí germà. Sí, però el que vostè està dient, per exemple, vostè ho sap, jo no ho sé. M'explica el que vull dir-li. Està semblant una sèrie de dudes, així que... Vostè ho ha dit, és legal, jo no ho sé. No puc negar-me. És més, m'acaba d'assabentar ara perquè ho estava dient vostè. No és el meu estil ficar-me en el tema de contractació. Però bueno, que la pròxima vegada ja li dic que no sols en este contracte, en tots els contractes que fem, si és per l'oix, també intentarem que sancionar tot aquell que ens deixa tirats. Bueno, contestades totes les preguntes de la Junta de Govern i de comissions informatives, de juntes de govern i de creix d'alcaldia, si voleu, passem ara a tractar els assumptes del plenari ordinari. El primer és una declaració institucional referent a l'establiment d'accions contra la fibromialgia. Antes de que la senyora regidora de Serveis Socials i Salut Pública mos llisca el que és la moció, volia preguntar-los a tots els regidors i regidores que estan ací, ja que és una moció que ve de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i que és una cosa tan delicada com és la fibromialgia, de la gent que està patint aquesta enfermetat. El que vinc a dir-los a vostès és si volen acollir-se i la fent nostra des d'un principi.
des d'un principi, és a dir, no la presenta ni la senyora regidora ni la presenta l'equip de govern, sinó la presenta tot el conjunt del plenari, si vos pareix bé. En comissió informativa ja se va quedar així. No, és que n'hi hagués un grup que es va estendre, senyor Navarro. No, per això, al final... Sí, no. El Partit Popular. Ah, sí? Senyor Serafín Simeón, estava comentant, atenga, estava comentant que si li pareix bé que fem nostra, de tots, des de set, esta moció, vale? Com vostè se va estendre en el que és la mesa, per això ho va preguntar, senyor Navarro, no per altra cosa. Vale, pues senyora regidora, si vol la llig i la refrenem després i la donem per bona. Vale, esta moción sobre la fibromialgia me la mandan la Junta de Portavoces de la Federación de Municipios y Provincias, que en la reunión ordinaria celebrada el día 18 de diciembre de 2018 se ha aprobado por unanimidad la siguiente propuesta de moción para que sea remitida a todas las entidades locales de la comunidad con el fin de que se adopte por sus respectivos plenarios. Propuestas de acuerdo. Proponer al Consejo que evalúe y actualice el documento sobre la fibromialgia elaborada por el Ministerio de Sanidad, revisado en 2011, con el fin de elaborar una verdadera estrategia nacional sobre la enfermedad mencionada. Instar al Consejo que reconozca los efectos impeditivos, del síndrome de sensibilidad central y sus enfermedades asociadas. Solicitar al Consejo que desarrolle las actuaciones necesarias para mejorar su diagnóstico y tratamiento, que promueva su información, sensibilización y difusión y que impulse la investigación y el estudio de sus efectos sobre las personas afectadas. Y una vez aprobada esta moción, enviarla al Ministerio de Sanidad, Consumo y Bienestar Social, a Consejo Interterritorial del Sistema Nacional de Salud, al Instituto Nacional de la Seguridad Social, a la Consellería de Sanidad Universal y Salud Pública y a la Federación de Valenciana de Municipios y Provincias. Muchas gracias. Bueno, la donem per aprobada. ¿De acuerdo? Muchas gracias. Per unanimidad, señora secretaria. Passem al 3.2, moció del grup municipal Esverd, cessió directa del servei de neteja en edificis públics, centres docents i instal·lacions esportives de l'Ajuntament de Silla. Senyor Navarro. Sí, hace un par de plenarios a la propuesta que traía el Gobierno sobre la continuidad en la contratación a través de concurso para la limpieza de los edificios públicos, presentábamos una enmienda para que se dejara encima de la mesa y se plantearan una serie de informes de cara a su municipalización o gestión directa. Viendo que habían pasado, cuando presentamos la moción, 70 días, a estas alturas supongo que ya estaremos en los 80, puesto que es del 15 de enero, lógicamente, viendo que el Gobierno no mueve ficha, lo que nosotros hacemos es plantear directamente y con ya los informes que hay encima de la mesa, porque faltaba uno, que era el informe del personal a subrogar, ahí está el coste de servicio, memoria justificativa, creíamos que hay suficiente para proponer al Pleno su gestión directa o la gestión directa del servicio de limpieza de los edificios públicos. Esa es la propuesta y eso es la votación. Bien, antes de pasar al punto, quiero decirle que el que le habla hizo una providencia a los técnicos para que valoraran tanto el tema jurídico, técnico y económico al respecto de su propuesta, de su moción. Y la verdad es que tenemos una carga de trabajo muy importante en lo que es la casa, que yo esta mañana estaba reflexionando al respecto y después de 7 años que se espere a lo mejor un mes más no pasaría absolutamente nada. Por lo tanto, yo no veo oportuna su moción que la presente en estos términos sin tener encima de la mesa todos los informes técnicos, jurídicos y económicos, porque podría ser una temeridad para lo que es la gestión de este ayuntamiento. Está claro que usted no la va a retirar, pero yo le advierto de que sin estos tipos de informes es complicado que podamos aquí hablar en propiedad de si es viable o no, si no es viable lo que es la gestión directa que usted está intentando que se haga desde el ayuntamiento. Distintamente, si estamos de acuerdo o no, eso lo veremos luego. Pero sin tener ningún papel en la mano, sin tener ningún criterio técnico, es muy complicado decidir. Dicho esto, ¿alguna pregunta? ¿Sí, señor Navarro? Si ustedes no tienen informes encima de la mesa es porque no los han pedido. Si no los tienen es porque no los han querido.
en este plenario hemos tenido informes de un día para otro. De un día para otro. Miembros de su gobierno presentan alternativas a su propuesta sobre la continuidad en la privatización del agua y usted suspende el pleno un día y al día siguiente tenemos encima de la mesa informes de abogados, del equipo de abogados, informes de la casa, informes por todos lados, en un día, por dos veces. Ustedes han tenido encima de la mesa durante 90, 80 días, para no decir ninguna falsedad, 80 días estas peticiones. Lo que demuestra es que para ustedes esto no es prioritario. En su trabajo de gobierno ha sido prioritario otras cosas, lo cual yo ni le discuto ni me meto. Pero esto está claro que 80 días después, dos plenos después, casi tres plenos después, para ustedes no era prioritario tener estos informes y presentarse hoy en este plenario diciendo con la excusa de que no tienen informes. Bueno, esa es su propuesta. La nuestra es que han tenido tiempo suficiente para tenerlos. Sí, señor Navarro. Comentarle que la providencia está hecha, por lo tanto, sí que se han pedido los informes a los técnicos. Vuelvo a repetirle que la carga de trabajo es una. Y también quiero recordarle, y es muy importante, y quiero decirle también a todos los ciudadanos, que lo que es este servicio, que es la limpieza de edificios públicos, está en precario desde hace aproximadamente 7 años. Es decir, llevamos 7 años en precario y nadie se había acordado de esta gente, ni de municipalizarlo, ni de hacer nada con él. Por tanto, ahora lo que le estoy diciendo es que no veo conveniente tener que debatir algo que no tiene molla, que no tiene sustancia, que no podemos. Tener que debatir algo que realmente no sabemos si es legal, si no es legal, si podemos cumplirlo o no podemos cumplirlo, porque hay gente detrás. Entonces, yo lo que le pido es que le diré que aceleraremos lo que es los informes técnicos en la medida que no sea posible y que deje esto encima de la mesa porque yo veo una cosa estéril en estos momentos. Es mi petición. Vale, pues si entonces usted no quiere recoger mi petición, vamos a pasar a un turno de preguntas. Sí, señor Mestre. Yo, al señor Navarro, la pregunta que le podría hacer es porque en la seua moció yo veo muchas cosas sensates. Muchas cosas sensates, sobre todo el que digo cuando digo lo que plantea en el pleno anterior, ¿no? De que, como recoge el acta de sesión, abans de comenzar el ple, tal, tal, y que solicite y que vostè solicitaba la elaboración per part de serveis tècnics municipals de l'Ajuntament els informes necessaris per a la valoració d'una gestió directa del servei. Però vostè diu, por ello solicitamos con carácter previo a la aprobación del expediente de contratación la elaboración de esos informes. Per tant, la meva pregunta que jo li faig és que després vostè, quan fa la proposta, que sol és un punt, que fa la proposta, vostè el que demana és se proceda a no continuar con más prórrogas y se inicie con carácter de urgencia el proceso para modificar la gestión del servicio. Yo la pregunta que le faig a vostè es si vostè entén per proceso para modificar la gestión del servicio y ese proceso vostè entén que inclou el tindre els informes o no. Perquè si vostè per iniciar el proceso entén llançar-se a fer la modificació de la contractació sense tindre els informes és una cosa. Però si vostè entén que el proceso para modificar la gestión del servicio inclou tindre els informes, és una altra. Jo entenc que esta és la sensata, li pregunto a vostè si esta és la que vostè està volent significar ahí. Per tant, i si fora això la que vostè està significant ahí, jo entenc que vostè no tindrà cap problema en afegir una xicoteta esmena, un xicotet afegit, que diguera se proceda a no continuar con más prórrogas con la empresa que presta servicio tal, tal, i se inicie una vez se cuente con los informes pertinentes, con carácter de urgencia, tal, tal, y seguís, simplemente. Señor Navarro. Sí, mire, nosotros desde, no diremos la buena voluntad, pero sí el ánimo de trabajar en positivo, cuando se trajo por parte del Gobierno la propuesta de su contratación, nosotros pusimos encima de la mesa porque creíamos que nos faltaba uno, que era el coste del personal y el ajuste de personal real frente al que presentaba la empresa. Y luego, aparte, el tipo de gestión, además, mire, hemos aprobado el reglamento que después las leyes dicen que lo permiten y no los cumplimos, con lo cual, si entramos en cuestiones jurídicas, sálvese las cuestiones jurídicas que tengan que salvarse. Muchos ayuntamientos, tengo aquí unos cuantos, algunos gobernados
luego le diré por quién, si entramos en el debate, han pasado a gestionar directamente los servicios, el servicio de limpieza, cuando ha acabado su gestión. Debemos de esperar a que haya más informes. Ustedes han tenido, y digo ustedes, porque usted forma parte del gobierno, 80 días. Y ahora yo tengo que esperarme otra vez. No, nosotros creemos que no. Y creemos que con los documentos que hay encima de la mesa se hace y que se inicie. Y lo inician ustedes que están en el gobierno. Y si es ilegal ya lo pararán, no se preocupe. Si es que estamos aprobando una ilegalidad, pues ya lo pararán ustedes que están en el gobierno y no pueden cometer ilegalidades. Pero la propuesta, lógicamente, de gestión directa del servicio, creemos que es el momento y como excusa no puede valernos 80 días después que no hay informes encima de la mesa. Vale. Porque ustedes presentaron, y digo ustedes, presentaron mociones pidiendo informes encima de la mesa y usted sabe que a ustedes, formando parte del gobierno, les hicieron informes con tochos así de un día para otro. Lo cual me parece lógico por lo que se estaba tratando. Pero si lo presenta también un partido en la oposición, también hay que tenerle por lo menos un mínimo de valor a lo que se presenta y no ser 80 días después la excusa de que no tengo un informe jurídico de si es legal o no es legal, gestionar lo que me toca. ¿Alguna pregunta más? Pasamos al debate. Señor Vicente Andrés. Sí, bueno. En primer lugar, yo tendría que decir algo al respecto, ¿no? Que es, este servidor presenta un claro ejemplo, ¿no? De lo que estaba diciendo el señor Navarro. El servidor presenta una moción en la legislatura anterior respecto a la ley de recaudación de impostos para el periodo voluntari de pago, que era que se allargara el periodo voluntari de pago para no pagar interesos. Se aprueba per mayoría sin se saber si se podría finalmente materializar o no, pero se aprueba per mayoría de la Cámara. Creo que es una mayoría absoluta, ¿no? Unánime. Y se trobem a la hora de materializarlo en que el programa que té la Diputación para recaudar no es compatible en allò que vosotros estén demandando de allargar el periodo voluntario de pago y no pagar intereses per allargar el periodo voluntario de pago, per poder fraccionar en més mesos y no pagar. Vull dir en això, que si vostès estan d'acord, si este equip de govern està d'acord, com este servidor està d'acord en municipalitzar el servei de neteja d'edificis municipals, s'aprova. S'aprova perquè si és la voluntat, s'aprova. Si després n'hi ha algun impediment legal, se subsana, perquè segurament se podrà subsanar. I si finalment no se pot materialitzar, com ha passat en esta moció que aprovarem tots per unanimitat i finalment no s'ha pogut materialitzar, baix el nostre punt de vista, perquè no hi ha hagut una voluntat de que es materialitzi, pues que no es faci. Però si la voluntat és la de municipalitzar, es pot votar avui així, es pot votar avui així, que estem tots a favor de la municipalització. Que és que van la moció que presenta el senyor Desverge, i si després n'hi ha algun impediment legal, pues bueno, ja se veurà. Home, no poden dir-me que no, i les torne a fer el clar exemple sobre la moció que presenta este servidor, que s'aprova per unanimitat, i que després el programa de recaudació de la Diputació de València no permetia materialitzar en la seva totalitat la proposta que presentava este servidor de l'allargament o la prolongació del període voluntari de pago per a poder fraccionar sense pagar interessos. Con lo qual, no n'hi ha informes tècnics, no n'hi ha informes jurídics. No entrarem a debatir si han tingut vostès i els tècnics de la casa tenen suficient per a desenvolupar-los i per a portar-los avui al plenari, no entrarem a aquest debat, però sí que si la voluntat de l'equip de govern és municipalitzar aquest servei, tenen que votar favorablement a la moció, com votarem nosaltres, representants d'Espanya 2000, i després els serveis jurídics de l'Ajuntament i els tècnics de l'Ajuntament pues ja ens diran quines són les vies o quins són els instruments que deguem ficar en marxa per a poder-ho materialitzar, o si finalment no se pot materialitzar per ninguna d'aquelles. Però demostren vostès que la voluntat és ixa. Si vostès així ara van a votar en contra de municipalitzar el servei de neteja d'edificis municipals, pues nosaltres entendrem que vostès no tenen aquesta voluntat. Ja el ponent de la moció ja que es diga el que vulgui, però esta és la nostra
manera de veure com estan ficant ja palo en la roda quan encara no hem començat. Sí, señor Mateo, ¿quiere usted utilizar el turno de palabra o el del siguiente? Siguiente. Señor Fuster. Sí, gracias. En este punto tendrán que tratarlo, pues igual que han tratado el servicio de remunicipalización del agua. Lo primero que hacía yo siempre en esa intervención será preguntar si es podía hacer o si no es podía hacer. En este caso, en la comisión, ya ho vas preguntar y ens va dir lo mateix, que actualmente este municipi no pot crear una empresa, una altra empresa, per a poder donar este servei. Per lo tant, és interessant, no és interessant, estem a favor, estem en contra, el cas és que avui en dia no podem fer-ho. No podem fer-ho i és lo que ens varen dir en les comissions. Fins que no puguen complir el període mitjà de pagament, que es comenten que pronte pot ser, no sabem, serà un mes, dos mesos, un any, però el cas és que no el complim, seguim sense complir-lo i, per tant, fins al 2020-21 no podríem crear aquesta empresa. A més de lo d'augmentar el capítol 1 i que tindríem problemes per altres bandes. Però el fonamental és que no podem crear aquesta empresa. Per tant, a favor, podríem estar a favor, però, com has començat en la intervenció, faré el mateix que en lo de l'aigua. Si no es pot fer, pues no es pot fer, per tant, s'abstindrem en este punt perquè no podem ni votar a favor ni votar en contra, perquè és una cosa que per ara no es pot fer. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor mestre. Gràcies, senyor alcalde. A veure, en primer lloc, alguna aclaració al senyor Fuster. Assumir la gestió directa d'aquest servei no passa necessàriament perquè era una empresa. Per tant, se podria fer des d'aquest punt de vista. I després, a l'augment del capítol 1, si deixes de gastar-te el que te gastes a l'adjudicar, doncs t'hi deus compte com pagar i això tampoc tindria per què ser un problema per adjudicar. El problema jo el veig en una qüestió de sensatesa de gestió, simplement. És a dir, i perdoneu, però des de llavors jo trobo que des de llavors si hi ha democràcia, així vam estar batint el cobre per a defendre la remunicipalització de l'AUIA, el company i jo, i des de llavors ningú pot posar en dubte que municipalitzar els serveis, almenys per a mi, per a si en democràcia, és una prioritat. Això per davant. Jo el que li estic demanant al senyor Navarro és una xicoteta pincellada en la seva proposta, perquè quan vostè hi posa que ho vol en caràcter urgent, perquè és que ho posa vostè en la seva petició, ho diu en caràcter urgent. Caràcter urgent se pot interpretar com que vostè vol ser temerari i que no vol esperar-se a tindre els informes. Per això jo la pregunta que li ha fet al principi, i vostè quan diu iniciar el procediment entén que hem de tindre tots els informes pertinents, perquè si després resulta que algun d'aquests informes aconsella el no fer-hi la gestió directa ara, sinó que potser fer-ho després, perquè el que també s'estava avaluant era, això ho explicarà millor que jo el regidor corresponent, però fer una contractació a 2 anys més 1 com a possibilitat de pròrroga i tens temps per a planificar tota la viabilitat i el model de gestió, que de fet s'assembla molt el que plantejàvem en el moment de la problemàtica de la remunicipalització de l'AUIA, on una de les solucions que nosaltres plantejàvem era adjudicar-ho per 5 anys i tindre temps més que suficient per a fer tots els plans de viabilitat. Dit això, si aquests informes diuen que sí que es pot gestionar directament, jo, entonces, automàticament, però jo penso que vostè també ho veu així de sensat. Jo penso que vostè no està volent dir que ens llancem de forma temerària, com deia antes el senyor alcalde, a fer alguna cosa que pot posar en perill la gestió municipal. Jo penso que això vostè no ho està demanant. No pot estar demanant això. Per tant, per molt que diga vostè urgent, entenc que vostè no vol tirar a l'Ajuntament d'un precipici. Per tant, jo el que insistís que és, si vostè fa una xicoteta esmena, simplement deixant clar en la seva petició que entén que han d'haver informes previs, tots els pertinents, perquè no sols és un, té que haver un informe d'intervenció, té que haver un informe jurídic de secretaria, de contractació, té que haver un informe de personal a banda de l'informe de viabilitat econòmica i de gestió. Són coses que potser vostè insisteix en que es poden fer de la nit al matí, però no és aixina. Per desgràcia, però no és aixina. Vol ser temerari o vol ser sensat? Perquè per a municipalitzar jo estic amb vostè. I a més m'alegra, quan jo vaig voler la seva moció, m'haig d'alegrar. Dic, home, el senyor Navarro per fi fa una cosa que és fer política en positiu. Tota la legislatura, pràcticament, quan ha fet política en positiu és perquè s'ha equivocat vostè i no sé si és que ara s'està equivocant d'altra volta o no. No, ara, en sèrio, jo dic en sèrio.
Me parece una propuesta sensata, pero ¿dónde vos tenéis a pincelada? Porque entonces le apoyará todo el mundo sin ningún tipo de problema. Es algo que le voy a decir. Porque para municipalizar la gestión directa yo estoy con usted. Pero si vos te ufan esos términos, parece que estoy a volent pensar para que se le vote que no y después fer ruido en eso. Y eso no es fer política sensata. Muchas gracias. Señora Raquel Sánchez. ¿Hi ha algun incident? El aire. Respecte de la moció, nosaltres estem a favor de la gestió directa de tots els serveis per a garantir, com bé explica la moció, pues, els serveis de qualitat, però tenim nombrosos dubtes que s'haurien de despejar a través d'informes diferents, com per exemple, com subroguem a persones que treballen actualment en una empresa privada i les passem directament a la plantilla de l'Ajuntament a través d'una oposició, passen directament a ser funcionàries interines. El tema és que tenim molts dubtes de com podríem subrogar personal d'una entitat privada, d'una empresa privada, dins de l'estructura pública. Per tant, nosaltres que estem a favor de la municipalització de serveis, pues tenim encara moltes incògnites per a poder assegurar-nos que aquesta gestió directa seria exitosa. Per tant, ens sumem a la proposta de tindre damunt la taula tots els informes tècnics necessaris per assegurar-nos de que aquesta gestió directa la podem executar pues el més pront possible, clar, però per això necessitaríem disposar d'aquests informes. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, reiterar el que ja s'ha dit en este plenari, és a dir, necessitem més informació. Per què? Per números jo penso que podria quadrar, no? Perquè realment una gestió directa, pues el benefici industrial desapareix i això pot anar a benefici social. Però clar, n'hi ha molts dubtes. Què passa en aquest personal? És a dir, si tu el subrogues i d'ací un any se'n va al carrer perquè té que fer una oposició seguint laboral, van a quedar despagades. Si n'hi ha que veure quina maquinària tenim que comprar i readaptar perquè no tenim ni idea com funciona una cosa així, té que fer algun departament concret. Anem a traspassar diners del capítol 2 al capítol 1 i després al capítol 4 i al 6 d'inversions, com tenim que fer-ho? És a dir, jo sempre que he parlat en els tècnics hem dit el mateix. És complicat i n'hi ha que mirar-ho molt, perquè no és el mateix fer un plec per a una contractació pública que fer un plec per a remunicipalitzar un servei. I més d'este calibre, que recordem que és el segon contracte més gran que n'hi ha després de la replega de FEM i de Neteja Urbana. Per tant, jo penso que la voluntat és la de parlar-ho i mirar-ho, però sobre papers a la taula, perquè si no les conseqüències que puguin derivar-se d'això, si són desconegudes, a lo millor qui acabe quedant-se en este tema en la taula se li pot transformar en un marrón. I què té que dir-li a les 10-12 persones que van a subrogar-se d'ací un any? Aneu al carrer? Era una falsa esperança? No sabem com anem a actuar, com podem actuar. I el tema econòmic, jo penso que s'estan donant les circumstàncies per a que pugui fer-se. A lo millor en un pla més curt del que pensàvem. Però, evidentment, hem que informar-nos, assessorar-nos, és un pas important, i pegar-lo en fals podria suposar conseqüències per a el govern que tingui que entrar d'ací poc, en les pròximes eleccions, trobar-se un marrón important a la taula. Sobretot explicacions a certes persones a les quals se li pot crear una expectativa, que són els treballadors de l'empresa, que potser no podem complir. Per tant, donem-se temps, mirem-ho ben mirat i a veure com podem solventar això i si és per majoria, doncs, escolta, doncs perfecte, no? Que és un poquet el que aquestes coses haurien d'eixir, perquè són passos importants, és un canvi d'estratègia en la forma de funcionar de l'Ajuntament i no podem precipitar-se. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Serafín Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, ja veig que s'aproximen eleccions i vostès han fet un pacte de no agressió, de municipalització, privatització. Se nota en l'ambient, perquè pensava, senyor Salva, que vostè seria més valent i seria, tindria un altre aire en el seu discurs. Vostè ha fet un brindis al sol, bueno, ja veurem. Pues, si s'encanta, pues, el pròxim govern, com bé estan comentant vostès, que s'apanya, no? El que vinga després, que tanque la porta i ja està. Bé, això, com ja hem dit, hi ha dues maneres de gestió. El senyor Antonio Navarro ens porta sobre la taula la gestió directa de l'Ajuntament. Bé, és cert
que ha dit el senyor Ivan Cuenca antes en la intervenció, que fa uns 7 anys el servei de neteja dels edificis municipals i de les escoles pues està en precari. Nosaltres no traguerem la gestió directa o indirecta en el seu dia per un motiu molt, molt senzill i té una explicació lògica que el senyor Ivan Cuenca pues, ha pegat una puntadeta en aquest moment. La legislatura passada pues, mos venia justet pagar nòmines, con lo qual pues, pagar uns 20.000 euros més de nòmines pues, resultava molt costós. Entonces, n'hi havia faltes al pagar a la empresa de la neteja. De fet, quan entrarem nosaltres se li devien vora 2 anys de factures. Això significa que si haguera sigut el servei de l'Ajuntament haguera tingut que estar pagant-li la nòmina tots els mesos als treballadors i com en aquest moment pues, no n'hi havia diners, és que li pagava eren directament la empresa i l'Ajuntament pues, no pagava i són nòmines que s'estalviava l'Ajuntament i que l'empresa després no cobrava. Però bé, a dia d'avui aquesta situació pues, ha canviat en l'Ajuntament. A dia d'avui l'Ajuntament ha millorat el seu període de pagament, el seu deute s'ha reduït considerablement i per tant és un servici que pot assumir a dia d'avui perfectament l'Ajuntament. Assumir la nòmina de 12 o 13 treballadors més perquè estem assumint la nòmina de 150 treballadors més que estan dins del pla de serveis que té l'Ajuntament. Per tant, vostès, antes de que acaben aquesta legislatura, tenen la manilla en la seva mà. No va faltar informes de viabilitat ni coses així, perquè això són faves puntes. Això no és el servei de neteja d'edificis del carrer, que has de comprar una màquina que val 3 o 400.000 euros, has de comprar una barredora que val 200.000 euros. O sigui, així no n'hi ha que comprar absolutament res. Així n'hi ha que assumir uns treballadors i comprar pues, això, al cap de l'any 100 litres de neteja, pues, a lo millor 1.000 rolls de paper del vàter i coses així, que és minudències al costat de la inversió que s'hauria de fer. Per tant, és IVA que s'ahorra l'Ajuntament, és benefici industrial, és benefici industrial que s'ahorra l'Ajuntament i, per tant, és un servei viable. O sigui que vostès tenen la manilla en la mà de demostrar que efectivament esta legislatura per fi han fet servei públic de algo. Entonces, jo he dit que vostès tenen la manilla. Jo no he dit ni que estic a favor ni en contra, que vostès tenen la mà. Moltes gràcies, senyor Navarro. Ustedes llevan 4 años de gobierno con un discurso de defensa de lo público continuamente en el plano teórico, pero al cabo de estos 4 años lo que vemos en nuestro pueblo es que lo que estaba privatizado continúa privatizado, lo que podía hacerse público lo que continúan privatizando y lo que ha nacido nuevo lo han privatizado. Eso es lo que nos encontramos con su gobierno, discurso de lo teórico, privatización en la realidad. Y nosotros creemos que es el momento de revertir esa situación. Primero, porque somos capaces, hay mayor sostenibilidad, económicamente se puede, más transparencia, se recupera mejor servicio de esos trabajadores y es más sostenible el servicio que se da. Ustedes hacen las preguntas hoy. ¿Y por qué no se las han hecho hace 70 días que se presentó esta propuesta? Desde hace 80 días, mejor dicho, 70 de la moción, estaba encima de la mesa la gestión directa de la municipalización del servicio de limpieza de edificios públicos. Hace 80 días. Y ustedes se hacen la pregunta hoy de si necesitamos informes, de si los trabajadores van a ser de qué manera o de qué no otra. Hoy. Y han tenido 80 días para hacerse esa pregunta. 80 días para ir a hablar con los técnicos que tienen ustedes y preguntarles y ver las soluciones. 80 días. Esa es la excusa que en política se da, es me faltan informes. Lo que les falta es coherencia política y decisión política. No se puede estar bendiciendo todos los días defensa de lo público y día tras día privatizan los servicios. Este es un servicio que se puede hacer público directamente, porque no hay que hacer nada.
más que recoger nuestro servicio. No hay que tirar a ninguna empresa, no hay que pagar ningún extra. Recogemos nuestro servicio. No hay que hacer ninguna empresa, señor Juan. No hay que hacer ninguna empresa. Nadie ha pedido que haga alguna empresa. Que los servicios técnicos informen si se puede hacer o no. Hay pueblos donde directamente los trabajadores se han pasado, lógicamente, a trabajar como plantilla municipal. ¿En qué condiciones? Que los técnicos lo digan. ¿Como funcionarios indefinidos? ¿Indefinidos, continuos? ¿Indefinidos a los... Bueno, que ellos den la nomenclatura. En muchos ayuntamientos se ha hecho con la nomenclatura oficial legal. ¿Qué es beneficioso para este pueblo? No solamente es el beneficio industrial, es el IVA que también pagamos, que puede estar valorado 80.000 euros de IVA, 20.000 de beneficio industrial, de beneficio empresarial, y de gastos generales hay otros 20.000. Hay cerca de 120.000 euros que este ayuntamiento puede dedicar a otras cosas. ¿Y quién lo gestiona? Lo gestionan ustedes. Lo gestionan ustedes. Ustedes pueden tener toda la traba de documentación del mundo, pero la gestión política también es un paso. La decisión política también. Y ustedes no pueden estar pregonando día a día que estamos por la gestión pública, pero cuando se pone encima de la mesa, 80 días después vienen a reclamar informes. No vale. Eso no es hacer política. Eso es tener miedo o engañar a la gente. Por lo tanto, demos el paso adelante. No cuesta tanto. Podemos, en los presupuestos está, nos ahorramos economía, introducimos personal de la casa. Bueno, que los técnicos hablen jurídicamente la propuesta. La nuestra es esa la decisión. Y la suya debe de ser también acompañarla. No quedarse en la excusa de que no tenemos informes. Muchas gracias. Senyora Veïna, per favor, les rises i les contestacions, per favor, se les guarda, que són molt seriós, estem en un plenari. Senyor Andrés Navarro, segon torn de pregunta. Andrés Vicent, disculpe. Simplement per a definir la intenció del vot d'Espanya 2000, pues, votarem a favor. Votarem a favor de la proposta que porta el portaveu del grup Esverge, però votarem a favor perquè també és un compromís d'aquest grup polític durant 12 anys per a aquest municipi. Hem intentat en diferents ocasions que es municipalitzen els màxims serveis possibles i sempre s'estan ficant traves, sempre s'està demanant que se deixin aquests temes damunt de la taula, se van prorrogant en el temps i al final pues, mai se veuen materialitzats. A partir d'ahir, nosaltres, la nostra intenció seria que es municipalitzaren i ficar damunt de la taula tots els mitjans possibles perquè així es poguera fer. No obstant, sempre s'havien trobat davant a equips de govern, a diferents equips de govern, que han sabut utilitzar la gramàtica adequada per a, finalment, el que entenem que és ficar palos en la roda i no portar avant aquestes propostes. Propostes que portaven en el seu programa electoral i que finalment no han tingut l'oportunitat de complir i que no han complit. A partir d'ahir, nosaltres seguirem la finalitat de les nostres conviccions, que són eixes, la de municipalitzar el màxim possible de serveis per als nostres veïns, perquè creguem que és més avantatjós, perquè creguem que va ser un millor servici, I a partir d'ahir pues, no es queda altra que favorir la proposta que du així el portaveu de Esverge. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Valentí Mateo. Sí, haré una intervención breve. Vamos a ver, la posición en este caso de este grupo ha quedado siempre clara, incluso cuando hemos traído aquí la propuesta de los pliegos. Ya avanzábamos incluso en el propio pleno de julio que la propuesta de los pliegos inicialmente estaba estudiando un 1+1 al objeto de buscar una seguridad jurídica en este tiempo lo más breve posible y poder caminar hacia una remunicipalización. Porque entendemos que el plan de ajuste sí que puede afectar. Es decir, el plan de ajuste, puesto que puede ser que sea una empresa o no con ingresos no de mercado a más del 50%, pues de alguna manera entendemos que podía ser algún tipo de problema dentro de las diferentes alternativas en los modelos de gestión.
Con el tema del personal, hay que recordar el logro que se ha conseguido hace bien poco, hace un par de meses, con el recurso de inconstitucionalidad que presentó Unidos Podemos en el Congreso de los Diputados, donde se conseguía eliminar la disposición adicional número 26, que tenía un objetivo claro, evitar o poner una traba más en los procesos de remunicipalización, con el objetivo del Partido Popular de impedir estas alternativas en los modelos de gestión, evitando la subrogación. Eso ha sido anulado por el propio Tribunal Constitucional y queda clara en qué figura o de qué manera, de alguna manera, pasaría el personal a subrogar. Nosotros, evidentemente, entendemos que hay un limbo en el cual nosotros nos podemos encontrar durante este tiempo y también entendemos, y con ese objetivo hemos traído los pliegos, que justifica, de alguna manera, dar una seguridad jurídica a la hora de poder estar firmando esas facturas o esos trabajos que se vienen realizando. Y evidentemente, nosotros entendemos, ya para finalizar, señor alcalde, que lo que hoy estamos trayendo aquí es lo que realmente es el expediente administrativo de conveniencia y oportunidad al cual se refiere el artículo 79 del Real Decreto Legislativo 789/1986, referido a la legislación local, que inicia todo el proceso para, de alguna manera, determinar el modelo de gestión más eficaz. Muchas gracias. Sí, señor Fuster. Sí, va a ser curt perquè ja el sentit del vot ja l'ha explicat abans i l'únic és contestar-li al senyor Mestre que el que ha dit és el que se va preguntar en la comissió i és el que se va contestar en la comissió. No ha dit ninguna cosa. Se parla si se podia fer una empresa, se va dir que no. Que no fa falta, vale, però se va dir que no se podia fer una empresa i és de veres, no se pot fer empresa. I que hi hauria que també incrementar el capítol i que no se podia fer. Per tant, estem parlant que ja se va dir, no tenim un informe per escrit, però se va dir en la comissió que no es podria fer en aquest cas. I si se poguera fer, o tenen dels dubtes, crec que acaba de sentir fa un moment que s'acaba de fer un servei nou, que és el de l'oficina de turisme, que s'haurà pogut fer també un servei públic, haver tret una oposició, haver contratat a personal i se li ha donat a una empresa. Seguim el mateix, tot és que vol ser públic, però al final no se fa res públic. Perquè no se pot o perquè no se vol. Això ja ho decidiran vostès i li ho explicaran els veïns. Però per ara no se fa. Moltes gràcies. Senyor Mestre. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, el senyor Serafín me pregunta si jo pensava que anava a ser més valent, però i vostè que no diu ni sí ni no, sí que no demostra tampoc massa valentia ni sí ni no. Jo no dic que no, i sí que estic intentant aconseguir un consens perquè el sí siga pràcticament unànim, no sé si vostè estarà a favor, però en una xicoteta esmena del senyor Navarro, en aquesta proposta, simplement fent una al·lusió, eliminant només lo d'urgència o simplement introduint que farà falta comptar en tots els informes pertinents, jo trobo que va tindre unanimitat. És una cosa molt senzill, jo el convido d'això, perquè així de tot probablement jo li voti a favor, però seria una llàstima que vostè això ho utilitzara per a després confrontar en l'equip de govern o en part de l'equip de govern perquè no se li ha aprovat suposadament aquesta moció. Quan vostè està tensant la corda per a que no se li aprove i l'està tensant plantejant una temeritat que ni tan sols vostè duria a terme si governara. La temeritat consisteix en aplicar-ho de forma urgent sense tindre tots els informes pertinents. Perquè els informes de viabilitat diuen vostès que és tan senzill com aquesta remunicipalització és molt senzilla, mai és tan senzill, mai. Si diuen això estan enganyant a la gent. No és sempre tan senzill, vostès ho saben. Jurídicament les coses moltes vegades tenen moltes complexitats. I a més poden incloure també qüestions de capital, que potser sí que hi ha qüestions de capital, inversions de capital que fer, no simplement de personal. I després també com està tot el tema de subministre. Vull dir, hi ha complexitats, hi ha informes que hi ha que fer. Per tant, a mi m'agradaria també que tant el senyor d'Espanya 2000 com el senyor d'Esverge no ens donin lliçons, alguns, sobre talant municipalitzador. Perquè, torna a repetir, quan estàvem així batint-nos el cobre, el company d'Esquerra Unida i així el deixien democràcia per remunicipalitzar el servei de l'Àvia, vostès dos s'abstingueren. Vostè s'abstingueren. Aixecaren l'ala i amagaren el cap. I ahí estàvem batint-nos el cobre per remunicipalitzar.
I on estaven vostès en aquest moment? Vull dir, si mos posem en aquest plan, mos podem tirar coses a la cara. Sobre la voluntat de municipalitzar aquest servei, vostè tinga per segur que nosaltres estem d'acord. I si li votem a su favor és perquè sabem que després ningú que gestioni l'Ajuntament va tindre la temeritat de fer això en l'urgència que ignoraria els informes pertinents. I ni vostè, senyor Navarro, encara que governara, faria accions executives en contra de reparos de secretaria, en contra de falta d'informació, d'informes, i per tant en la temeritat i en el perill de durar un desastre a l'Ajuntament. Vostè no ho faria. Jo el que li demano és un poc de sensatesa. Faci aquesta xicoteta esmena i veurà com tindrà un recolzament més que majoritari. Però si vostè opta per tindre la baralleta política, doncs entonces no està fent política sensata. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Melero? Sí, gràcies, senyor alcalde. Jo sí que veig que, com diu el senyor Serafín, evidentment venen les eleccions i, bueno, doncs el senyor Navarro s'ho passa bé en un xoc d'oportunisme polític presentant mocions que sap perfectament que són inviables i que, a més, posen en perill a la pròpia, al propi personal de l'empresa a la que ara mateix està treballant en Ballester. És a dir, no, ja no se mira pèl, perquè així del que estem parlant és de... és del personal que n'hi ha que subrogar-se i de quina manera té que entrar i ser personal. Efectivament, el senyor Mateo se referia a que aquest personal, segons el Tribunal Suprem, s'havia dit a sentència de que hi havia que subrogar-se'l, però el que no ha dit és en quina forma. I la forma és el personal laboral a extingir. És a dir, aquestes persones queden en absoluta precarietat i a expenses de que l'equip de govern posterior al que aprova una moció com la que presenta el senyor Navarro agafe, els indemnitze i es tira tots al carrer. Això és del que estem parlant avui així. D'eixa temeritat. I de no tenir els informes pertinents i de simplement utilitzar coses que són molt serioses per a ficar el dit en l'ull de l'adversari polític. I això no és seriós. I això no és seriós. I el grup municipal de Compromís, en aquests xocs, de trileros no mos trobaran. No mos trobaran. Perquè així del que estem parlant, efectivament, no és d'una barredora, no és d'un camió, no és de no sé què. Estem parlant de les persones, perquè és una empresa, efectivament, d'alta composició de mà d'obra. A més a més, en el cas d'aquest ajuntament, en un exercici de, no sé, anem a fer los funcionaris interins o funcionaris o... Bueno, és una absoluta temeritat, entre altres coses perquè no ens deixarien traure les places podríem estar anys i anys. En definitiva, el que hem vingut així és a passar-nos-ho bé entre polítics, a veure si li fiquem el dill en l'uta d'este o l'altre, i per tant, unes persones que jo crec que tenen que saber, totes les persones que treballen en l'empresa de neteja, quines són les conseqüències que poden haver d'aprovar-se una moció com la que presenta el senyor Antonio Navarro sense els informes pertinents damunt de la taula. I jo crec que això no són bromes. Moltes gràcies, regidor. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. Pues bé, pareix que comencem ja a parlar de política, que és del que estem parlant, i no de municipalització de serveis. De lo que estem parlant així no és de municipalitzar el servei de neteja d'edificis públics, estem parlant de la campanya electoral dels Verds per a la pròxima legislatura. D'ací 3 mesos, els Verds van anar per ahí, municipalitzar esto, lo otro, tal, qual. Per què? És molt senzill. Durant 4 anys ha estat de portaveu d'un grup que, si el mirem, no vull fer comparacions anàlogues, per favor, no m'agradaria fer això, però mirem, si estiguem a Andalusia, el senyor de Verds seria el portaveu del govern. Un partit igual que Vox, Ciudadanos i el Partit Popular. S'ha passat 4 anys a Xina. Com pot adelantar un govern d'esquerres? Pues seguim més d'esquerres que ells i proposant algo que pot tenir temeritat, però ell igual. Per què? Perquè no va governar. Passa el que passa, les pròximes eleccions n'hi haurà pactes. No sabem què va passar. Pot ser que governi l'esquerra, pot ser que governi la dreta. Però el senyor de Verds no va governar. Li té absolutament igual. Per tant, pot fer aquests exercicis d'irresponsabilitat de demanar una municipalització d'un servei si s'ha d'informar-se. I això és el que estem jugant, ni més ni més, en un Navarro.
ni més ni menys, perquè s'ha arriscat, perquè vostè està comprometent el futur d'aquestes persones, perquè vostè estic segur de que no ha de minjar-li l'orella i digui-los que van a ser funcionaris de l'Ajuntament, quan no sabem nosaltres ni com van entrar. Que lo podíamos haber pedido antes, segur, seguro que sí, però ¿por qué se espera usted víspera de elecciones a hacer esto? Porque le interesa, porque su línea política va a ir por ahí. Usted necesita ser ahora más de izquierdas que nadie para repetir su silla, porque se ha pasado una legislatura al lado de la derecha. Y eso hay que justificarlo. Lo que pasa es que la gente de silla esas cosas las ve. Y las siente. Y se las explicaremos, porque claro, el papel es muy sufrido, las redes sociales también, y al final pasa lo que pasa. Entonces, que sepa el pueblo de Silla que el señor de los Verdes, pase lo que pase, si sale o no sale, no va a gobernar. Y este asunto no se lo comerá él. Si sale bien, se pondrá la medallita. Si sale mal, el gobierno que entre asumirá con sus respectivas consecuencias. Cuando estamos hablando de 12, 14 personas. No estamos hablando de otras cosas. Entonces, no sabemos en qué condiciones van a entrar y es temerario, temerario hacerlo. Y hemos tenido 80 días para hacer esto y usted ha tenido 800 días para promover este servicio municipalizado. Y no lo ha hecho. ¿Por qué lo hace ahora? Porque en elecciones y es su línea política para estas elecciones, para demostrar que es más de izquierdas que el gobierno de izquierdas. Así de sencillo. Y esto explicado en la calle, pues la gente lo sabrá ver. Y no hay más. Y yo no voy a precipitar mi voto ni mi grupo lo va a hacer comprometiendo a esas 12, 14 personas sin que tenga una seguridad jurídica de lo que va a pasar con ellas. Porque yo luego no podía mirarles a la cara. Y más si fuera responsable del gobierno. A lo mejor otros sí, pero yo eso no lo puedo hacer. Por tanto, nuestro voto va a ser negativo. Muchas gracias, señor regidor. Señor Simeón. Muchas gracias, señor alcalde. Torno a repetir que, no sé, me sorprende. Me sorprenen estos comentarios cuando parece que siga el único pueblo de toda España que ha recuperado un servei. O sea, no sé, me reafirmen lo dit, el que es que tienen un pacto de no agresión son vostès porque vostès ho han dit molt bé. Se necesiten tots per a poder continuar la próxima legislatura y entonces mos callem tots, fem batalla avant. Que tenim que fer la gestió de la piscina, pues la privatitzem. Que tenim que fer la gestió de la jardineria, la privatitzem. Que tenim el servici de tramitació de subvencions als agricultors, que el llevem i el privatitzem, que ho facin els sindicats. Que tenim el servei de neteja, mos callem, seguim en precari i ja està. I nosaltres traurem la bandera de la municipalització quan més avant. Entonces, así es que realmente están fent política y están chuando en todas horas, son vostès, que se interesa pues ara criticar al señor Antonio Navarro que els altres les vergonyes, que els altres les vergonyes en esta proposta y ya está. Per lo tant, ara és el moment de que vostès realment se posicionen en una cosa que torna a repetir, que és un benefici per l'Ajuntament. S'ahorrem part de l'IVA, s'ahorrem part del benefici empresarial, no tenim que indemnitzar a ningú, no tenim que comprar infraestructures per a fer això. Entonces, és molt senzill. Tot el que han pregonat, aquest servei és l'ideal per a recuperar-lo. El servei de l'Aubia no, perquè el servei de l'Aubia no, perquè hem de pagar una indemnització milionària a l'empresa, hem de fer moltes coses, i, per exemple, el servei de neteja dels carrers, el que hem comentat, tenia que comprar molt de material, i tampoc, però este que l'únic que hem de fer és assumir a un personal que no són jornals d'oficial, sinó que, per desgràcia, són jornals de salari mínim interprofessional i que no li costaria a l'Ajuntament més de 20 o 25.000 euros al mes quan estem pagant 32 o 33.000 euros al mes pels servicis i és que és un benefici per a l'Ajuntament. Per tant, no entenc la proposta i l'aport en aquesta proposta que ha fet el senyor Antonio Navarro. Sí, senyor Navarro. Ustedes hacen la propuesta porque no van a gobernar. ¿Y quién le ha dicho usted que va a gobernar usted?
¿por qué nosotros no podemos gobernar el Ayuntamiento de Sella con políticas de izquierda y no como las suyas de derecha? ¿De derecha? Señor Cuenca, por favor. ¿Qué es la política que usted está haciendo? Señor Cuenca. ¿Política de derechas? ¿Y viene usted a decirnos temeridad? Usted que lleva 80 días sin preparar la documentación para venir como excusa, porque ideológicamente no la tiene, a decirnos que defiende lo privado. Esa es la suya. ¿Usted qué ha hecho público en el tiempo que lleva? Nada. Gobernar, ya veremos quién gobierna. Las redes sociales no son todos. Y mire usted, no tenemos dinero para poder tener los servicios de limpieza. Pero el pueblo de Silla se gasta dinero en fotógrafos y en periodistas para sacar al gobierno todos los días en prensa y en las redes sociales. Para eso sí tenemos dineros, para pagarle fotógrafos que vayan detrás. Señor Melero, nosotros no tenemos ninguna temeridad y nos preocupan mucho los trabajadores. Tanto que incluso cuando usted privatizó con el PP la basura, le advertíamos de que al día siguiente iban 4 trabajadores a la calle. Fueron 4 a la calle. ¿Qué pasa? ¿Que usted no le preocupaba? A nosotros sí. Por lo tanto, cuando defendemos que esto se puede hacer de gestión directa, se puede hacer. Porque lo están haciendo ayuntamientos donde gobiernan ustedes. Y no tienen tantos reparos porque a lo mejor el PSOE no tiene 5 concejales. O porque a lo mejor ustedes tienen más decisión política. Y claro que este pueblo decidirá quién hace bien o quién hace mal. Si nosotros no nos escondemos, ya ve usted que no. Política. Ustedes están haciendo cambalaches desde el primer momento. Esta es una decisión política, claro que sí. Nosotros no hemos ido a los trabajadores de la limpieza. No hemos ido, cosa que ustedes hacen. Esa es la diferencia de un partido decente que hace las cosas a la cara. Y si no, pregúntelo usted. No hemos ido. Nosotros vamos por derecho. Nos creemos que políticamente es el momento de hacer esto de gestión pública. En el plenario del agua, señor Salva, no se votaba la gestión directa, se votaba la privatización, no se equivoque usted. Y con nuestra abstención no se hizo. Con nuestra abstención valía, porque tenía que ser mayoría absoluta. Lo que se votaba era la privatización. Eso, por eso nos ha denunciado de Valencia. Daba igual que se votara en contra o abstención. Se necesitaba la mayoría absoluta, no se equivoque usted. Mire, todo el personal que trabaja en una empresa privada en un servicio público del ayuntamiento, todo el personal que trabaja en una empresa privada hoy día, que antes lo hacía para el ayuntamiento, se fue a la empresa privada. Que nosotros rescatemos en las mismas condiciones a esos trabajadores, ¿dónde está el problema? Es que antes estaban en esta casa y nosotros la privatizamos y los endosamos a las empresas privadas. Es el momento de que esos trabajadores también vuelvan a casa. Muchas gracias, señor Navarro. Bueno, s'ha acabat el debat. És torn de la votació. Vots a favor de la moció del senyor Antonio Navarro? Vots en contra? Abstencions? Enhorabona, senyor Navarro. Du vostè l'agenda política d'aquest ajuntament. Enhorabona a los vecinos d'este pueblo. Enhorabona, senyor Navarro. Por fin se puede hacer algo públicamente. Enhorabona, senyor Navarro. Passem al segon punt. Bueno, el segon punt no hi ha cap de punt. Ara el que queda és preguntes d'este plenari. Algun regidor? Sí, senyor Andrés. Sí, bueno, gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, reiterar que el regidor competent preste més atenció a les condicions tant en situació d'abandono que té la piscina coberta durant tots aquests 4 anys, ha sigut un desastre. Ha sigut un desastre el servei que està prestant la piscina coberta als veïns d'aquest poble. Jo tinc que dir-li, ho estic en l'obligació, perquè molts veïns m'ho manifesten, perquè ha sigut usuari i, seguint usuari, doncs uno viu de primera mà quines eren les condicions, no, d'aquest servei. Li demanaria que, ja que no ha pogut fer-ho o no ha volgut fer-ho durant tota la legislatura, ara, cara a eleccions, doncs que es guanya un punt, perquè la gent està fartíssima. I després, fer-li un prec al regidor encarregat de l'enllumenat públic, l'enllumenat vial,
Pues mire, es que ya ni a molts veïns en el tramo de la Rambla, a partir del supermercado Más i Más, no n'hi ha llum. Els negocis que n'hi ha allí es queixen perquè, si no fora per les luminàries dels seus luminosos propis de les tendes, no se sabria ni que allí n'hi ha carrer. I voldrien que prestara un poc més d'atenció també, si pot ser ara que ara al final de la legislatura, per a fer-se campanya, que posi llum allí i que atenga les peticions dels veïns d'esta zona. I per lo demés, dir-li que anem a portar un seguiment a lo que ha sigut la seva regidoria de memòria històrica, perquè moltes de les seues actuacions referents a la memòria històrica han anat en contra totalment de lo que els veïns voldrien per a este poble, i anem a informar als veïns i anem a dir als veïns de que n'hi ha una proposta diferent a la que vostè ha portat a terme durant aquesta legislatura, que ha sigut la de reviure l'enfrontament, treballar el guerracivilisme, que és algo que estava enterrat i que vostès, en el seu ressentiment, estan despertant any rere d'any i dia rere dia. Per lo demés, desitjar bona nit a tots els veïns i veïnes i que passin una bona setmana. Moltes gràcies. Bueno, som presto lo que ha fet de Duisc. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Sova per al senyor Mateos. En el plenari passat em va comunicar que la petició, la moció que havia presentat el grup Ciudadano sobre la barana del túnel enfront de la Guàrdia Civil, que ja s'havia tingut en compte i que s'havia solucionat augmentant la barana. Així podem veure com estava la barana quan vam fer la petició, en tres barrots, en uns huecos grandíssims, i aquesta és la gran solució que han pres, i és augmentar un tros de barana, però a soles en un tros, l'altre, la mateixa caiguda, la mateixa altura i no té barana. Si això és la solució, que ara ja serà pagat a l'empresa, això va un plec, i és que la moció dia que s'apujarà l'altura i que se llevarà lo d'escalable, que se protegirà, que això no s'ha fet res, seguís seguint escalable i seguís, espero que si es pot veure com és l'altura, i que qualsevol xiquet pot escalar o colar-se per el mig. Seguís seguint igual de perillosa. I altra seria que ara que ja s'ha pagat a l'empresa per haver fet les obres, si esta xapussa la fa l'empresa o l'ha pagat l'Ajuntament i no dins de lo que és l'obra de l'empresa esta. Moltes gràcies. Senyor Navarro, ja fa per avui. Estic de broma, senyor Navarro. Perdóneme al micro. Tenía algunas cuestiones, pero como usted sabe, mientras los ciudadanos se quedan al final, nosotros eso también lo cambiaremos cuando gobernemos. No sé, cuando tengamos los informes técnicos encima de la mesa veremos si es bueno o no es bueno. Señor Serafín Simeón, ¿tiene algo que decir? ¿Algún compañero o compañera quiere comentar algo? ¿Público? ¿Tú? Ah, ¿han hecho alguna pregunta? Vale, pues conteste usted. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver, señor Juan, hemos hecho lo que usted nos dijo que hiciésemos. Yo a la próxima lo que le pediré es que haga un plano o nos traiga un detalle de lo que tenemos que decir. O sea, usted nos hizo una petición de que se subiese la altura de la barandilla en la proximidad del vial, porque justamente cuando la persona pasaba con la bici era un problema de que la altura quedaba a una altura muy similar, valga la redundancia, de lo que es la altura de la valla, y es lo que hemos hecho. Escalable lo es desde el primer momento y nunca se ha planteado esa cuestión. Siempre se dijo que para que no fuese escalable, que es lo que nos pide la normativa actual, era cambiar toda la barandilla. Y como usted sabrá, porque trabaja la materia, el proyecto de rehabilitación que hemos hecho del muro caravista, eso, el coste es inferior a poder cambiar toda la barandilla de todo el túnel. Entonces, con ese importe no es posible cambiar toda la barandilla del túnel. No obstante, le pido que a la próxima pues detalle con mayor concreción las propuestas que pueda hacer, porque el objetivo es en todo momento resolverlo.
éramos conscientes que la garantía que quedaba era escalable. E incluso cuando yo a usted se lo comenté, la actuación que habíamos hecho, dábamos por hecho, tanto usted como yo, que seguía teniendo problemas, pero habíamos resuelto un problema importante en cuanto a esa altura de esa parte de la barandilla. No se ha leído la moción. En la moción no dije yo solo eso. En la moción explico todo lo que es escalable y que es y que hace falta altura, y no solo un trozo de altura. Y no hablaba de bicis, hablaba de niños. Moltes gràcies. Gent del públic, vol fer algun prec, alguna pregunta? Donem per tancat el plenari. Moltes gràcies, molt bona nit, vinents i vènies de Sevilla.